especial que el fa únic. Comunicar-se amb un llenguatge que ha creat nou i que és a través de xiulets, com fan els ocells. Enrico Iannello porta a l'escenari del Teatre Acadèmia la novel·la que va escriure ara fa tot just 10 anys, una novel·la premiadíssima a Itàlia i que ens explica la història d'un infant de 10 anys a la Irpínia de finals dels anys 70. Un muntatge dirigit per Pau Miró, que és tot un cant a l'esperança, a l'alegria de viure i a la resiliència. Il mio nome non è proprio Isidoro Siffloten, Vull dir, no ha sigut sempre aquest, he tingut altres 2 o fins i tot 3 noms més. El primer era Isidoro Raggiola, figlio di Quirino Raggiola e Stella di Mare. Mira, la novel·la neix d'una cosa molt petita i molt simpàtica, crec jo. I la primera idea que em va venir perquè jo, quan tornava a casa, la mamma sempre em deia: mira, tu no cal que tu truquis al timbre, que toquis el timbre, perquè nosaltres ja sabem que has tornat, perquè se sentia el meu xiular pel carrer. I llavors, quan vaig estudiar a Firenze, a la bottega di Vittorio Gassman, em van començar a dir que a teatre no es podia xiular, perquè in Itàlia és mala sort xiular al teatre. Llavors jo vaig pensar que era una llàstima perquè tenim un instrument fantàstic. I em va venir la idea d'aquest nen que té aquest do extraordinari i el vaig posar a la història del terratrèmol que hi va haver a Irpínia en el 1980-1980. Jo tinc records del terratrèmol perquè estàvem fent una festa a casa, era el dia di San Clemente i jo tinc moltes clementines en casa perquè la meva àvia es deia Clementina i al mig de la festa va arribar el terratrèmol. Jo estava a Caserta, que està entre Nàpols i Irpínia, i a Irpínia hi va haver 3.000 morts. Va ser un terratrèmol molt important. Corria, només corria sempre, i piulava, feliç, content, com aquelles orenetes que criden, volant, contentes en el cel de primavera. Jo piulava com un merlot aquella època. Teniu present com és el piular d'un merlot? I tota la primera part, una miqueta més de la primera part, de 3/4 de la novel·la, són sobre aquesta família, que és una família contenta, feliç, que li transmet a l'Isidoro un gran amor per la poesia, per jugar amb les paraules, per jugar amb la música, per jugar amb els noms. Els convidats podien seure on volguessin, on volguessin, als llits, a la banyera, per terra, dins dels armaris, al marbre de la cuina, a les finestres, on volguessin. La mamma, per exemple, és la més gran productora de pasta fatta en casa, feta per ella mateixa, per tota la regió d'Irpínia. I llavors cada dia hi ha com una processó de gent que va a comprar la pasta a casa seva. És un ambient superalegre i supercontent. I aquest nen té aquest do especial, però com el seu pare és un sindicalista, a part de ser poeta i estràbic, s'inventen un xulabulari, que és un vocabulari fet de xulets amb un objectiu polític, d'ensenyar-li als pobres, als humils, a les persones amb més dificultats, a parlar un altre idioma per poder-se, que no el puguin entendre els prepotenti, les persones amb més poder, i sorgeix una petita revolució, que és una revolució de poble. Ell fa els seus concerts a la festa del Pebrot, a la festa de l'entrepà de no sé què, però la gent va aprenent aquest xulabulari. I en el moment en què aquesta revolució de justícia social sembla que està arribant, desafortunadament arriba una altra cosa, que és el terratrèmol. Avui vull fer una demostració d'una nova forma de vocabulari que vaig preparar amb l'Alí, el merlot d'en Zonzo, i que es diu piulabulari, i que el senyor Mimmo Rosella s'ha estudiat eròticament. No eròticament, metòdicament. Perdó, s'ha estudiat metòdicament. Fa plorar, normalment fa plorar bastant, però a la vegada és un plor catàrtic, perquè et deixa amb aquesta gran alegria del viure que Isidoro segueix tenint. Hi ha un moment de la novel·la on parlen una miqueta més del tema polític i diuen: a nosaltres, per fer una revolució ben feta, ens ha faltat el tema del piular dels ocells, perquè sempre quan parlem de coses sèries som seriosos, no som capaços de parlar de coses sèries somrient. A la novel·la, sobretot, es parla molt d'aquesta possibilitat de fer les revolucions però piulant com els ocells, que és una mica un somni que també ens pot reportar fins a San Francesco, si vols, no? De parlar amb els ocells per crear un món nou. Ei, verda vita mi, Maria Maria. Jo i el Pau Miró col·laborem des de fa més de 20 anys. Jo he fet a Itàlia
He traduït i he portat a escena quasi totes les seves obres i han tingut un èxit enorme, des del Piccolo di Milano a molts altres llocs d'Itàlia, i ens coneixem molt bé. Això ho dic perquè és un tema de sensibilitat. Jo he trobat que Pau tenia la sensibilitat perfecta per fer aquest treball junts, i de fet ha estat així, i ha sigut molt bonic perquè jo sempre feia lectures dramatitzades de la novel·la. Vaig fer una lectura de la novel·la a Corea. I una senyora coreana, que no m'entenia, però llegia els sobretítols, es va posar a plorar. I em va dir, jo només llegia i t'escoltava, però jo m'he posat a plorar perquè he sentit la força de tot allò que passava. I llavors m'he donat compte que sí que tenia una força teatral molt evident i em sembla que funcioni. Qualcuno passava però de pressa, es tocava el cap, es arrossegava els dits, es doblegava. Si aquesta era la plaça, només n'hi havia un que encara em podia ajudar. Ali! Ali! Vaig cridar. Però així, com quan vaig néixer, vaig obrir la boca i vaig fer aquell so.